El Circ Reluí va ser anit també el circ de la companyia Tocatis i els seus esbojarrats cavalls de Menorca, i de totes les companyies que van participar en l'espectacle de la gala dels Premis Circòlica. La companyia d'acrobàcies Eia, Martin i Joe amb un número de bàscula, la companyia Balagans amb la roda Circ, o l'equilibrista Pat Bradford. Gairebé totes les companyies havien guanyat premis a la darrera edició. Els premis contemplen 9 categories diferents de formats diferents de fer circ, des de la sala, el carrer, la carpa, els números petits de circ. Ahir dues companyies van ser doblement guardonades. La Industrial Teatrera es va dur premis a la millor posada en escena i a la millor direcció. Circ Pànic va guanyar pel millor espectacle de carrer i per la música. Els Premis Circòlica no tenen dotació econòmica, però sí un patrocini imaginatiu. Així, el patrocini d'un festival italià serveix per convidar la companyia guanyadora en una determinada categoria. Uns premis realment promocionals. Il·luminar un xic més el circ català, les companyies, els seus espectacles. Aquest és l'objectiu d'uns premis, conseqüència d'una millor organització del sector d'ençà de 2005, quan va néixer l'Associació de Professionals del Circ de Catalunya i un any després que ho fes Circòlia, la revista. Us ha explicat Víctor Giralt Junama.